Hola a tots. En aquest vídeo farem la introducció al nou tema que està relacionat amb les successions. Primer de tot, recordar què eren els nombres naturals. El conjunt de nombres naturals sempre es defineix per la lletra N majúscula, i per representar qualsevol nombre natural solíem utilitzar la lletra N minúscula. Per tant, per exemple, el conjunt de tots els nombres naturals el tindríem aquí i N1 seria 1, N2 seria 2, 3, 4, 5, 6, 7. De fet, podem dir que el conjunt dels nombres naturals és infinit. També tenim altres tipus de conjunts dintre del grup dels nombres naturals. Per exemple, els nombres parells, que serien, els tenim aquí, 2, 4, 6, 8, 10, 12, etc. O inclús podríem dir els nombres senars també dintre del grup dels naturals, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, etc. En ambdós casos també podríem dir que tant parells com senars són conjunts de nombres infinits. I el que veiem també en aquest conjunt de nombres és que podem predir quin nombre anirà després d'aquest 7, d'aquest 12 o d'aquest 9, perquè, per exemple, en el grup dels nombres naturals veiem que sempre per passar a la següent xifra el que hem de fer és sumar 1. En el cas dels nombres parells també veiem que hem d'anar sumant 2. Passa que hem començat des del nombre 2. I en canvi, en els senars també veiem que per dir el següent nombre, que seria l'11, també hem de sumar 2. Però en aquest cas hem començat, per exemple, des del número 1. Això també serà important. Des de quin número comencem? Això són successions. I anem a veure altres exemples. Tenim, com acabem de dir, una successió, 2, 4, 6, 8, que podria considerar-se el grup de nombres parells. Però podem tenir d'altres successions, com 3, 6, 9, 12. En aquest cas estaríem dintre d'un grup de nombres que serien els senars. Una altra successió podria ser un mig, un terç, un quart, un cinquè, i podríem veure que aquesta successió podria continuar d'alguna manera, que ara veurem com. Anem a mirar el primer exemple, el 2, 4, 6, 8. Què veiem? Doncs que el 2 ocupa la primera posició d'aquesta successió. És el primer nombre, el primer terme. 4 seria el segon nombre i, per tant, el segon terme d'aquesta successió. 6 és el tercer terme, 8 el quart. Quin seria el cinquè terme? Doncs sabem que hem de sumar 2, seria 10. Com veiem, cada successió podem veure que a cada nombre natural li correspon un nombre segons el lloc que ocupa. Per això és important veure que el 2 és el primer, que el 4 és el segon, que el 4 és el segon, que el 6 és el tercer. Aquest tipus de col·leccions numèriques s'anomenaran successions i serà molt important quina posició ocupa cada nombre dintre d'aquesta successió. Per tant, generalitzant, podríem dir que una successió es pot representar de la següent manera. A sub 1, A sub 2, A sub 3, A sub 4, A sub 5, etc. I com a terme general podem dir que qualsevol element seria A sub n. En aquest cas, A sub 1 seria el primer element, A sub 2 seria el segon element i A sub n, com he dit, és qualsevol element que ocupa un lloc n en general. És a dir, si ens diguessin quin seria el nombre de l'element A sub 5, seria el mateix que dir de l'element que té una n igual a 5. És a dir, que està en cinquena posició. De la mateixa manera podem dir que A sub n menys 1 indicaria el terme anterior a A sub n, mentre que A n més 1 indica el terme posterior, el que va després a A sub n. Anem a l'exemple del principi, el 2, 4, 6, 8. Fixem-nos, A sub 1, el primer terme, és 2. A sub 2, el segon terme de la successió, és 4. A sub 3, el tercer terme, seria 6. 8 correspondria a A sub 4. I de forma general, què veiem? Doncs que sempre el nombre que tenim és el lloc que ocupa multiplicat per 2. És a dir, que A sub n és 2 per la posició. 2 està en la posició 1, per tant, és 2 per 1, 2. Aquesta està en la segona posició. 2 per 2, 4. Aquest nombre està en tercera posició. 2 per 3, de tercera, 6, etc. Aquest A sub n igual a 2n
és el que coneixem amb el concepte de terme general. Per què? Podem determinar el valor de tots els elements d'una successió gràcies a aquest terme general, depenent d'una cosa, que és només el lloc que ocupa. Anem a veure l'exemple que hem vist al principi, el tercer exemple, el d'un mig, un terç, un quart, un cinquè. Fixem-nos, la primera posició, aquell que té n igual a 1, a sub 1 és un mig. El que està en la segona posició, aquell que té n igual a 2, i per tant a sub 2 és un terç. I ens preguntem, quina expressió correspon al terme que ocupa el lloc n? És a dir, com puc saber el valor d'un nombre qualsevol d'aquesta successió sabent que ocupa un lloc concret, que ocupa n? Fixem-nos, si anem mirant la successió, veiem que sempre passa el mateix, que el denominador és el lloc que ocupa, un mig que seria n1, hem dit, més 1, aquest denominador. Si anem a l'un terç, veiem que està ocupant el segon lloc, que n és 2, i que és, per tant, 1 partit 2 més 1, que és 3. Ho veiem? Això ho podem escriure d'aquesta manera d'aquí. N1 és igual a 1, que és 1 partit 1 més 1, un mig. Si anem a n igual a 2, a sub 2 és igual a 1 partit 2 més 1, que és un terç. Per tant, en termes generals, podríem dir, i de fet és el terme general d'aquesta successió, que qualsevol nombre a sub n serà igual a 1 partit el lloc que ocupa més 1. Seria 1 partit el lloc que ocupa més 1. Això és un exemple. Aquest seria el terme general d'aquesta successió en concret. Anem a veure, per exemple, quin serà el terme tretzè. I nosaltres ja sabem que hem d'aplicar aquest terme general. Quin serà el tretzè? Què hem de fer? Doncs si el tretzè vol dir que és el que ocupa el lloc 13, vol dir que és aquell que té la n igual a 13. Per calcular quin valor serà, què haurem de posar? El 13 en aquesta n d'aquí. Quin serà el terme tretzè? Efectivament, n igual a 13, substituïm, em quedarà 1 partit 14. Si jo continués la successió, arribaria un moment que estaria en el lloc 13, en la 13a posició, i allà apareixeria el 1 partit 14. Anem a veure un exemple. Ens diu, en cada cas, escriu 3 termes més i intenta trobar l'expressió del terme general. Anem a la primera successió. 1, 4, 9, 16, 25, etc. Què veiem aquí? Veiem que són quadrats. Que el que està en el n igual a 1, val 1, és el quadrat de 1. En l'n igual a 2 és 4, per tant és el quadrat de 2. En n igual a 3 estem a 9, que és el quadrat de 3. Per tant, quines seran els 3 termes que vindran després? Doncs el quadrat de 6, 36, el quadrat de 7, 49, el quadrat de 8, 64, i podríem continuar, 81, 100, etc. Veiem que són els quadrats dels nombres i justament de la posició que ocupen. Per tant, quin serà el seu terme general? Doncs el terme general em diu que el valor de qualsevol nombre en una posició n serà aquella posició elevada al quadrat. I això seria el terme general d'aquesta successió. I si me'n vaig a la B, observo que és 5, 10, 15, 20, 25, que són múltiples de 5. Sí? És a dir, que cada cop he sumat 5. En la posició 1 hi ha el 5, en la posició 2 hi ha el 10, en la posició 3 hi ha el 15, en la 4 hi ha el 20, en la 5 hi ha el 25. Si continués, què tindria? 30, 35, 40. I, per tant, tots els nombres que hi ha són múltiples de 5. Si em demanen el terme general, puc dir que el terme general és 5 pel lloc que ocupa. 5 per 1 és 5, 5 per 2 és 10, 5 per 3 és 15, posició 1, posició 2, posició 3, i 4 i 5, etc. Per tant, aquest seria el terme general de la segona successió.